T'imagines com serà Barcelona d'aquí 20, 30 o 40 anys amb l'evolució tecnològica? Jo me'n puc fer una idea, i és que avui visitem una exposició que mostra algunes de les possibles realitats futures gràcies a les noves tecnologies. El Palau Robert acull aquest estiu el projecte Symbiopolis, que pretén oferir a tothom un tast del darrer Mobile World Congress. Amb accés gratuït i impulsat per la Generalitat i Mobile World Capital Barcelona, es tracta d'un recorregut immersiu dividit en 3 fases que connecten diversos conceptes amb la tecnologia. A la primera fase, amb intel·ligència artificial, es planteja la ciutat com un organisme viu. A la segona, l'exposició aprofundeix en la relació entre tecnologia i natura. Entre altres activitats, podràs calcular la teva petjada de carboni segons el teu estil de vida. L'última fase, que posa el focus en la persona i la seva connexió entre tecnologia i natura, podràs interactuar amb un robot humanoide en forma de gos i reflexionar sobre el paper dels robots a la vida quotidiana. L'exposició és ideal per als més curiosos i es pot visitar fins al 24 de setembre a la sala 3 del Palau. A més, just al costat del Palau Robert hi ha els seus jardins, un espai verd enmig del rebombori de la ciutat, amb placetes de repòs perfectes per descansar, prendre el sol i gaudir després de la visita.